El Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Terror i Gore, Fango Fest, arriba als 15 anys amb un programa de 5 dies en què els amants del gènere podran gaudir de més de 130 curtmetratges i pel·lícules de l'11 al 15 de setembre entre l'Auditori de la Lira i el Casal. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, posava en valor la feina de l'organització. El Fango Fest és una iniciativa d'un festival de cinema fantàstic i de terror gore, liderat principalment, crec jo, per la figura de Jacint Espuny, però també detrás en un exèrcit de voluntaris que al final, si el tens, és perquè ets capaç d'aglutinar, no?, aquestes sensacions i aquestes ganes de treballar al voltant d'un projecte com este. I aquí que Jacint, i sobretot la gent que l'envolta, siguin capaços d'ocupar o invertir una part del seu temps, no?, en crear aquest tipus d'activitats a la ciutat, jo crec que és important i sobretot és d'agrair per part nostra. L'impulsor del festival, Jacint Espuny, detallava que cada any creixen més en participació i aquest any han superat el rècord a més de 500 curts i el més destacat, 50 llargmetratges rebuts. Hem rebut 400 curts de tot el món i més de 400 curts i més de 50 pel·lícules, que normalment de curts sí que rebem este número, més o menys, però de llargmetratges arribem a 10, 15, enguany han sigut 50. I aquest any que ve em plantejaré de fer les dues sales alhora, a una només ficar pel·lícules i a l'altra ficar curts. Destacar de les pel·lícules que tindrem una premiere aquí a Espanya, que és la primera que es projectarà una pel·lícula d'Estats Units. Una altra premiere que tindrem de pel·lícules és una pel·lícula rodada a la Cava, que es diu La Villa dels Seis, que feia 5 anys que l'estava rodant i tots els anys en enguany la presentarem. I enguany la presenten i és premiere també. Després també l'invitat que tenim enguany és Manu Carballo, és un director de cine que porta molta història detrás de l'esquena, que les últimes pel·lícules que ha fet les coneixerà quasi tothom que li agrada el cine de gènere. Ha fet Retornados, La possessió d'Emma Evans, El último justo. Presentem tres llibres també, destacar-ne un, Història del cine tarraconense, és un llibre de 600 pàgines, que és un llibre fotogràfic i explica la història de tots els cines de Tarragona. Aquí en Posta estan tots els cines documentats, fotografiats, en sessions dels anys 60, 70, 80, no sé. Si el voleu comprar, és història del poble. A més, Jacint Espuny ha volgut destacar que el cartell d'aquesta edició del Fango Fest l'ha fet una xiqueta d'Amposta, més concretament, la seva filla. Que el cartell l'ha fet una nena de 11 anys, que és un orgull, bueno, ma filla. Sí, però ha dibuixat tot a mà, no ho sé, és la implicació ja que han estat els petits, ¿vale? Que ho vull fer jo, ho vull fer jo, ho vull fer jo. I vaig dir, si queda bé, te'l ficaré, si no, no. Cartell perfecte.